Diumenge 30 de desembre, el local de l'Esplai al Castanyot va tornar a ser l'escenari de la representació dels Pastorets de Sant Joan Despí. Des de fa més de 30 anys, aquest centre d'esplai organitza a la nostra ciutat la versió dels Pastorets de Ferrer Magí, un guió ben particular, escrit per Enriqueta Capellades, que agrupa en una sola obra la tradició pròpia del Nadal i l'escenificació d'una rondalla catalana, tot amb un toc d'humor, animació i fins i tot alguns efectes especials. L'argument combina els continguts del naixement de Jesús, la lluita del bé i del mal entre àngels i dimonis i diverses històries i diàlegs dels pastors que rememoren el primer Nadal de la història. Fa molts anys que la fem, com et deia, llavors hem anat fent modificacions, hem anat fent cosetes, hem anat adaptant l'esplai per fer-la, l'escenari, les llums, tenim la trapa per baixar els dimonis i tal, i llavors és molt maca i és molt nostra, llavors és molt identificativa del Castanyot, del Nadal del Castanyot i tal. En els Pastorets de Sant Joan Despí participen prop de 50 nens i nenes de l'esplai d'edats compreses entre els 6 i els 16 anys. Tots ells s'han preparat el guió i l'interpretació des de fa mesos i els últims dies han estat molt concentrats en els últims preparatius. Doncs el meu paper és la serpent infernal, la que va fer menjar la poma d'Adam i Eva. El que fa és anapar tots els pobles i el que fa l'infern, intentar que tothom s'oblidi del Nadal. Jo intento que el Ferrer Magí no pugui fer els pastorets i vaig enviant tots els diables perquè el vagin destruint. Jo porto anys ja fent els pastorets i l'any passat vaig fer la serpent i aquest any que m'han donat el de Llucifer doncs ja és com un pas molt gran perquè d'alguna manera, a veure, les altres també són importants però és com el que mana tot i ja és com el que pots arribar, és el màxim que pots arribar. De nou, els Pastorets de Sant Joan Despí han tornat a ser un èxit gràcies a la feina d'aquest grup d'infants i joves que des de fa 3 dècades mantenen viva a la nostra ciutat una de les tradicions més populars del Nadal a Catalunya.